Iep! Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo i en aquest vídeo d'avui estrenarem una sèrie que serà jugar amb el mapa de Catalunya donant-nos un temps de... crec que faré un minut i us convidaré també a jugar amb mi per comparar-vos amb cada partida que faci, doncs per poder-vos comparar amb mi. Aleshores, doncs res, anem aquí, mapa de Catalunya, i ens donarem un minut i podem-nos moure-hi de tot a veure quina puntuació podem fer. Com us dic, aquest serà el primer vídeo, vale, m'he guardat l'enllaç i res, intenteu jugar abans de veure el vídeo perquè tingui més gràcia. Sempre dic el mateix, però bueno, per si de cas. Va, doncs som-hi. Comencem. Un minut. Un minutet... Uf, cap on vaig? Què diu aquí? A la Salle, Universitat Ramon Llull... espera, això, Ramon Llull... Això és... No. Vale, Ramon Llull és... Hosti, espera, que ara no ho sé. Això és Barcelona, oi? Rovira i Virgili és... Cony, que no em deixa moure bé. Uf, em va una mica patat, això. No em se'n mou bé. Bueno, quin desastre. Però què passa aquí? A veure, tenim un problema i és que no sé on soc. No sé on soc, Ramon Llull... Vale, això ha de ser Barcelona, però quina zona de Barcelona és això? Buah, quin drama. A veure, m'imagino una mica la zona, em queden 10 segons, però buf, quin drama de... M'ha anat fatal aquesta ronda, Bueno, vull dir, de moure'm i tal. Crec que és com per aquí, no? Jo diria. Però no sé on és la Ramon Llull. Goita, sí, era per aquí. 1 quilòmetre, però, Va, quina merda, m'he mogut fatal. Bueno, va, no passa res. És que a més no se'm movia bé. Bueno, 4.878 punts. Va, pel següent. TH Diagonal Center. Això crec que sé on és. Tornem a ser Barcelona. I això és Poble Nou. Poble Nou, estic intentant veure si sé quina zona de Poble Nou. Era Àlava. Carrer d'Àlava i això és... Això és... Sancho de Ávila. Vale, Poble Nou. Poble Nou. Això ho sé. Ara ha de ser per aquí. Badajoz, Àlava. I hem pujat 1 o 2 carrers. Llull, Pujades, Pallars, queden 20 segons. Almogàvers, Sancho de Ávila. Doncs hem d'haver sortit... Goita, NH, crec que era aquest, l'hotel. Ara, si em dóna temps de tornar al principi... NH Diagonal Center. Diagonal Center. Pam, clavada, 6 metres, 5.000 punts. Val? Següent. Bueno, era... Piso Piloto... Medellín, Barcelona... Centre de Cultura Contemporània del CCCB. On és això? Ai, que no me'n recordo. És el... No, no és el MACBA. Centre de Cultura Contemporània... Visita el mirador. I no em puc moure més. Oficina d'Atenció al Ciutadà. Ai, que no sé on és el CCCB. CCCB. És per allà al centre? És que no me'n recordo. Cony. És que em sona que sigui per aquí, però... CCCB, sí, vale, ja el tinc, ja. Doncs no sé, en aquesta plaça d'aquí deu ser, ni idea. O en aquesta d'aquí. Bueno, sí, jo crec que pot ser aquí, Que això sigui... Això de vidre, sí, perfectament. 0 metres. Brutal, 0 metres. Vale, doncs va, anem a per la penúltima, crec que és. Sí. Penúltima. Som en una entrada de carretera. Ui, sembla que també som a la zona de Barcelona, me n'he anat bastant, però ara si tenim alguna informació... Goita, la 27, això és Gran Via Plaça Glòries, vale, la 27 de la... Sí, d'aquesta carretera que va per aquí, al costat... Vale, jo diria que és la 27 d'això. 29, 28, 27, som just com per aquí. I ara hem sortit que ens estàvem incorporant mirant cap al nord-est. Com cap aquí, doncs, no? O què? No, si ens estem incorporant, cony. Aquí. Pot ser?
Va, no ho tinc clar. Però a mi em sembla que sí. Vale, va, li foto. 5 metres. 5 metres, mare de Déu. I és que a més l'he clavat, O sigui, 5 metres perquè, mira, però al punt de la carretera l'he clavat. Val, va, últim. Boníssima partida m'ha sortit. Fins ara veurem si aquesta també és bona, que no ho tinc tan clar. Pis mostra, no sé què... Uf, això ja no sé on és, Ara aquí hi ha uns horts. Així estem mirant cap al nord. A veure... Martes a viernes... Ui, no sé què, rostisseria Sant Martí... Buah. Aquí estic més venut. Com no ho digui aquí... I no ho veig. Estic venut. Estic molt venut. 15 segons. I no he ni marcat un lloc. Santi Griera. Gas natural. Mira, me'n vaig... Com que he vist horts, me'n vaig a Sant Vicenç dels Horts. Lamentable. Però és que no tinc ni idea. No tinc ni idea. No ho sé. Què va. Era Vila de Cavalls. Vila de Cavalls, al costat de Terrassa. Bueno, aquesta última m'ha fotut una mica, si compareu amb les altres. Tot i així, 23.141 punts. No és per res una mala puntuació. Molt bé, doncs, com dic sempre que us convido a jugar, res, espero que jugueu i ens puguem comparar aquí en aquesta puntuació. Va, doncs, que vagi bé. Fins la propera.